Vull raccontar la primera cargolada que se va atrapar. Penseu bé que s'ha de la prehistòria. Sí, senyors i senyores, ho sabeu també que jo, que a Tartaüí hi ha una grota. Hi havia aquí uns sabents, un americà i un russa, van follar, i tot d'un cop que van atrapar un sostre de 30 centímetres d'escargols, surt d'una sala que fa 8 metres de llarg, surt de 12 d'ample. Rendeu-vos compte la cutxa de coquilles que hi havia. I llavors van estudiar tot això i van dir com pot venir tant de coquilles aquí? Hi ha un que va dir que era un poc massa ben que els altres, diu, jo sé que era. Representa-vos una grota. Un home entrant de dormir dins de dos pells durs, tranquil·lament entrant de pensar altra cosa, i tot d'un cop li arriba el dragó de la dona, que és la dona, i se li fot a bramar i li diu, com? Podes pas anar a la casa com els companys? Provar de matar qualcom per dinar? I bé, diu, em veieu fer? S'aixeca, se'n va, pren l'arma que tenia allí, aquella llença, i se'n va a poc arrossegant amb el sol. Espia dreta, espia esquerra, espia davant, espia darrere, per res, mem es pas una bèstia que volava. Marxa un poc, tot un cop espia, ui, al bord de la ribera hi ha tots els companys, a voltes baixen tranquil·lament i diu que s'heu atrapat, companys. Res. Diu, no s'ha atrapat ni un bou, ni un vedell, ni un cerf, res. Ni una penxana dins la ribera. Diu, si cal anar a casa, diu, sense portar qualcom. I l'altre diu, jo sé que la dona brama, diu, a la música que ha fet la sent sentida que bramava fins aquí. Diu, té bona veu. Figuro-vos que les dones d'ara tenen també bona veu. En fi, rectangle blanc, jo m'ho salvi, I això fa que, mira, discutien allí, i tot un cop això, cap diu, espia com el cel s'ha descobert, sembla que se'n va ploure. Vi pas acabat de dir això, que va baixar una petita gota, tic, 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 tic. Tots els seus companys se'n van anar, i ell diu, jo per m'anar a casa m'ha fet bramar per la dona, m'està aquí contra el tronc apujat, i espiaré baixar la pluja. La pluja va baixar, i era aquí, i diu, si un per res portat per dinar la dona, i la minada. I tot d'un cop, al mig del camí, s'ha una bèstia, dos cornes endavant, i arrossegava una coquilla sobre l'esquena, i avançava a poc. Jo amb la llança arreu li vaig fotre, i vaig dir, si m'ataques, hem mort. I quan vaig fotre la llança, vaig escartar perquè ho havia permès. Vaig dir, avança poc. I arreu vaig fer un panier, interessant amb les 4 herbes que hi havia allí, arramassi 1, arramassi 2, arramassi 3, arramassi 4, arramassi 5, em vaig ramassar cap a 600. I tot content, me'n torni cap a casa. Per dir a la dona, espia el que porti. Arribi a casa, la dona m'espia, amb amorros de mig porc, i ja comença a dir, qu'est-ce que tu as tué? I dic, espia, dona, te porti quelcom per menjar, sé pas el que és una bèstia que té una coquilla sobre l'esquena, sé pas el que és. I jo sóc d'aquell foc, sóc d'aquell llosa que la flama de sota cremava, i els veïns que sentien de fora, diu, ja brama aquesta dona, té bona veu, ben petits, per això que les dones d'ara encara també tenen bona veu. I això fa que aquell perfum de carn torrada s'esplanilla, aquests escargols, aquells dos perfums que deixen que ens fan coure, la sol dona n'agafa un, el menja, diu que és bo això, minada, veniu a tastar això. La minada prenen un, tasten, ell també diu, deixa'm tastar per al mateix preu, en tasto fa, diu, això és bo. La sol dona diu, en fi, he portat quelcom per dinar, i la sol dona mengen, diu, espereu, minada, reteu de menjar, vassalla de fora de la grota i diu, amics, podeu venir, menjar el que aquesta bèstia, que té una coquilla dins l'esquena, que tira dos cornes, sé pas com se diu, me us convidi a tots a venir a menjar. Figureu-vos que després la prehistòria, la cargolada existe. I si per hasard te'n feu una, si voleu per menjar en pau, feu-lo, i si voleu convidar, vos garanteixo una cosa, vindré per a menjar, i vos remerceixi de tot el fons del cor de m'haver escoltat, i vos ho he dit tot una bona cargolada.